Hola, bones a tots. Soc el Pepe Gran, del Centre de Gym, i ara vindrà el Ferran Butxaca també amb mi. Vale? Ara esperem que es connecti i us explicarem el WOD que farem avui. Vale? Bones, Sílvia. Espero que l'Oriol estigui a punt, no? Per fer el WOD. Ja em passaràs un vídeo de l'Oriol, suant. Vinga, Roser, que has entrenat pel futbol. Tu també fot-li'n. Ara esperem que es connecti Ferran i ja comencem. Bueno, ja sabeu de què va això d'aquí, És un treball intens, un treball dur, però que tothom pot arribar a fer, perquè és per temps. Al final de repeticions, cadascú les que pugui fer. Vale? Sí, Ferran, ara t'accepto. Ja estàs a dintre. Ara sí. Que no m'acceptaves. Si volia que fes tot per jo, el protagonisme. A veure, que pujo el volum. Què tal? Bé. A veure que estic. Que baixo una miqueta la càmera perquè se'm vegi més al terra. Sí, jo igual, Tinc que fer un canvi també de pantalla. Se'm veu una mica molt alt. Sí. Si no se'm veurà a mi. Ho farem així. Bueno, algo. Pepe, com ho veus? Bé, doncs bé, els estava explicant que el dia està anant molt bé, d'iniciatives. Aneu comentant, sisplau, qualsevol cosa que veieu, perquè com que hi ha temps de descans, nosaltres podem posar, si cal, el volum de la música o baixar-lo, ens aneu dient indicacions. És molt fàcil el que vam a fer avui. Sempre és el mateix treball. 20 segons treballem, 10 segons descansem. I els sàbates anem alternant. Jo començaré 4 minuts, després el Ferran, després jo, i així fins a 8 tabates diferents. No sé, Ferran, vols dir alguna cosa abans de començar? Pels que no ho sàpiguin, si hi ha algú que està connectat que no és de la Pobla de Segur, el que estem fent avui des de l'Ajuntament de la Pobla és fer 12 hores de gimnàsia virtual i per cada persona que visualitzi l'entrenament, l'Ajuntament donarà €1 pel Covid-19. D'acord? Llavors, si a més el feu, ja ideal, però sobretot que feu acte de presència. Dit això, ja podem, quan vulguis, arrencar la màquina. Vale, vull. Amb el tabat d'escalfament, no, primer? Sí, fem un tabat d'escalfament. No sé si em veurà bé d'aquí. Bueno, provarem. A veure què tal. Perquè això de... Bueno, crec que sí. Vale. Perfecte. Sí. Arriba estamos. Molt bé, doncs anem a fer un petit escalfament, per activar el cos, sí? Fico la música i comencem ja. Vamos. Molt bé, esteu a punt? Primer començarem avançant braços endavant. Molt bé. Anem al segon exercici. El que farem és tancar i obrir els braços. Vinga. Molt bé, anem al tercer exercici. Mà esquerra, cama dreta, connectem i baixem. Anem amunt. Els que no són flexibles, què? Sempre mateix nas, mateixa cama. Molt bé. Ara anem a fer el mateix, però canvi de braç, canvi de cama. Amunt.
Molt bé, anem al quart. Prenem aquí que aixecarem talons. Com un salt, però no saltem. Molt bé. Ara anem a activar el nostre cardio, anem a fer jumping jacks. Molt bé, seguim escalfant. Anem a fer 20 segons de skipping. Es col·loquem i ens fem cames i braços. Vamos. Molt bé. Acabem l'últim exercici, talons al cul. Molt bé. Bueno, molt bé. Bueno, això ens ha de servir per entrar una mica en calor. Ara el Ferran us explica en 40 segons el que farem ara. Si veieu que la música està forta o està fluixa, ens ho comenteu, ¿vale? Vale. El primer tabata que farem ara ja més intens combinarà un treball de pectoral amb diferents tipus de flexions, amb un treball de cama, però de cama sense pliomètric, és a dir, sense saltar. Vale? De moment, sense intensitat molt elevada, però ja comencem a treballar una miqueta la força, d'acord? Vale. Llavors, si m'avises també, Pepe, els canvis, perquè em costa sentir la música, tu fas 3, 2 i avises, i així ho sabré. Perfecte. Vale? Estàs a punt? Quan ens diguis tu. Posarem les mans com un diamant, d'acord? I farem unes flexions que es diuen de diamant. Braç, 3, 2, 1... Flexions de diamant. Vinga, podem fer uns genolls al terra, eh? Traiem l'aire al pujar. Si no podem, clavo genolls, continuo. Som-hi. Vamos. Vale, molt bé, stop. Perfecte. Ara ens posarem de peu i el que anirem a fer és amb la mà dreta tocar al terra, aixecar-me, mà esquerra, m'aixeco. Comencem. Vamos. Va més aquí. Vinga. Vinga, anem entrant amb calor, eh? Som-hi. Que això és molt llarg. Vamos. La cama de darrere, ben estirada. Som-hi. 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 Vamos. Molt bé, Ferran. Vale. Següent. Una flexió que es diu flexió hindú. Des de posició de perro boca abajo. Anem a caure de cap. I m'incorporo. Comencem. Vamos. Si no puc, té genolls aquí. Vamos. Vinga, caiem de cap, que no tenen els ombros. Vale, Ferri, bé. Perfecte. Ara, anem a obrir les cames. Punts davant, esquat lateral. Vamos. Vamos. Amb un contramoviment. Som-hi, l'esquena recta. Vamos. Marquem els aductors, aquí al costat.
Perfecte. Mans obertes ara. Farem flexions primer amb un costat, després cap a l'altre. Si no puc, de genolls. Vamos. Ya. Un costat. Vamos. Traient l'aire sempre al mig. Vamos. Venga. Vamos. Molt bé. Boníssim. El pròxim. Perfecte. Seguim ara amb uns lanys, ¿vale? A ritme rapidet. Som-hi. Mans davant. Vamos. Vamos. Ben a terra, el cul. Som-hi. Som-hi. Vamos. Molt bé. Perfecte. Flexions normals, però cada 3 intentarem fer un Superman. Sí? Comencem. Venga. 1, 2, 3, vamos. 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 1, 2, Vale. 3. Vale. Molt bé. Seguim. Últim. Posició de planxa. I avançaré les 3 cames a la vegada i torno. Vale. Vale. Què tal? Joder, Déu-n'hi-do. Bé, tu, el que em sembla que diuen que sent una mica fluix. Que no se sent el micro del Pepe, pot ser? El meu no sent? El del Pepe? El teu, diu. Deus Espera tapar, que- diu, deus tapar el micro i així fluix. Ja, no sé. Ara millor? Ara? Espera, espera. Sí, Millor? sí. Els tècnics diuen que sí. Vale, millor. Perfecte. Us perdoneu. Vale, anem a fer ara, tenim 30 minuts de descans, anem a fer un treball de plio. Quan parlem de plio, parlem que tot té a veure amb salts, vale? Doncs el mateix, 20 segons treball intensament i als 10 segons de descans us explico el següent, sí? Vale? Vale, Doncs vinga. quan tu diguis, Pepe. Vinga. Molt bé. Primer exercici que farem. Des d'aquí. Sí? Preparats? 3, 2, 1, vamos. Molt bé, parem. Segon exercici, barfis. El barfi és d'aquí a aquí. Comencem. Molt bé. Oh, Recuperem una miqueta. Tercer. Amunt. Molt bé, anem al quart. Mireu. Sí? Preparats? Vámonos!
Mireu, ara repetim els 4, sí? Joder. Recordeu el primer. Vamos. Molt bé. Quina cremor! Anem als burpees. Vamos. Anem-ho. Déu-n'hi-do, quina temperatura! Squat jump. Vamos. Vinga, ven amunt, aquestes cames, a saltar. No paris! Ei, Oh! anem a l'últim, sí? Planxa, vamos endavant. Vamos. Molt bé. Déu-n'hi-do, Bueno, és normal que estigueu suats i posicions altes, eh? El plio sempre és dur. Déu-n'hi-do. Ferran, explica. Aigua, hem de beure. Aigua, sí. Molt bé, molt bé. Arrencada de cavall, Espero que no sigui parada de ruc. Ja us vam dir, que el got és així, és un treball intens, 20 segons treballant forts, però després ja ho tenim. Vale, anem al següent. La idea que farem Vinga, al va. següent és treballar els glutis de forma més específica, combinant treball a dalt i treball al terra, així que tindrem la màrfega, per si de cas, preparada per quan ens haguem d'estirar. Vale? 8 exercicis diferents, seguim amb temperatura a les cames, menys intens a nivell de pulsacions, però igual a nivell muscular. Quan diguis, Pepe. Vinga. Primer exercici, farem una sentadeta profunda i des d'aquí estirarem primer cama dreta, cama esquerra. Vale, Ferran, a punt de començar, sí? Quan diguis tu. Ho sents? Quan diguis tu, sí. 2, 1, Sentadeta, estiro. Un. Ben a baix, cul a terra. Vamos. Seguim aquí. Hem de matar al costat. Aquí. Vinga, ben a baix. Vale. Molt bé. Descansem. Cama dreta davant, cama esquerra darrere. Braços davant. I aquí el que farem és un lunge. Baix, dalt. Vamos. 3. No fatigar el gluti. Si algú va molt fàcil, vinga, amunt. Vamos. Molt bé. Canvi. Cama esquerra davant, dreta darrere. Vale? Ja. Vamos. Comencem aquí. Agafem temperatura. Continuo. I volo. Vamos. Vuit. Vamos. Vale. Ens estirem, panxa amunt.
cul amunt, cama esquerra estirada, cadera a baix i a dalt. A baix i a dalt. A baix i a dalt. Som-hi. Som-hi. Vale. Vale. Ara, canvi de cama. Cama dreta doblegada, cama esquerra estirada. Vamos. Aquí són els grups que treballen, Molt bé, amunt la panera. Ara, vamos. De peu, sentadeta isomètrica i rebots, ¿vale? Quan diguis. Espera. Vamos. 3, 2, 1, ya. Vamos, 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 vamos. Guerra, vamos, vamos, vamos. Que reboti, que cremin. Que... Vamos, vamos, vamos. Vale. Posició de planxa agrupada. Des d'aquí podem estar amb genolls tocant al terra i estirarem una i una, si no, sense genolls al terra. Una, vamos. Aquí, aquí, som-hi. Ben estirada, vamos. Vamos. Super. Últim. Dos mans al terra. Quan obro, tanco, obro. ¿Sí? Vamos, quan diguis. Vamos. Vamos. Molt bé. Perfecte. Pepe, no ens entraran els tejanos, Eh? Que no ens entraran els tejanos. Déu-n'hi-do. Bueno, anem a fer ara un tabata de planxes, les abdominals. Diguem-me si no sento bé la música o si teniu qualsevol problema ens ho aneu comentant, ¿vale? Anem a fer 4 minuts de planxes. A mi m'agrada fer les planxes sense parar, ¿vale? Aguantant els 4 minuts complets. Si algú no pot, als 10 segons, pareu i descanseu. Ja sabeu que les planxes carreguen molt els ombros, ¿vale? L'abdominal sempre ben fort, una posició ben ficada per no patir les lumbars. ¿Vale? Pues seran 4 minuts de planxes amb esterilla. ¿Vale? Als 10 segons, Pepe, deixem de fer planxa? Jo no. Tu sí, perquè no podràs. Vale, jo els humans sí, no? Vale. És opcional, ¿vale? Jo no sé poc, un poc. Vale, pues... Encara m'has picat. Hem de començar, va. Sí? D'aquí? Camp. I recordeu, abdominal fort, el pes sobre les mans, mirada a la cintura, llevar cama, estira més els glúteos. Molt bé, ara aguanteu aquí, baixem un braç, només un, baixem l'altre, hombro, dreta, hombro esquerra. Un cop dreta, un cop esquerra. Abdominal fort aquí. Molt bé, anem amunt. Aguanteu aquí. El que farem serà toco l'hombro i l'altre. Vamos. Intenteu que el cos no es balancegi. El cos, aguantar la posició aquí.
aquesta posició, el que farem serà baixo i punto. Sí? Vamos. Bueno, seguim. Col·loquem aquí. Mà a la cadera. Baixo els puntos. Començant a notar ja, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ferran, però... Aquí no està viu o està mort? Déu-n'hi-do, quina cremada, tu. Vamos. Molt bé. Ara, cap al costat, no lo tiro, perquè me lleu, Manos. Vamos. Ei, aquí és l'abdominals. Oblicuos. I a part, estem davant de l'orilla, sí? Això ha de ser molt intens. Vamos, vamos. Molt bé, mireu. Molt bé, estarem. Ens col·loquem aquí. Connectarem i separem. Conecto, separo. Agafo aire i trec. Y lo que me hombros ya, Aquí Déu-n'hi-do, Vamos, vamos. Molt bé. Acabo. L'altre costat. Coloco el cos. Estiro brazos. I conecto. Molt bé, estem a l'últim exercici. Aguanteu aquí. Vamos. Molt bé. Joder, tu. Déu-n'hi-do. Bueno, ens podeu dir aquí al escriure si heu aguantat tota la planxa sense parar, Ho podeu comentar. Diu que sí, que aquesta gent està molt valenta, Jo estic xop, tio. A Sant Joan farà més que la Pobla, Jo hauré d'anar a buscar un altre tovalló, ja. Oh, però estic sentint pel pinganillo que no en tenen prou d'abdominals. Pues va, et toca tu. Pots dir alguna cosa. Fem una altra tovalla d'abdominals, no? Vinga, va. Vale. Aquesta vegada el farem al terra, d'acord? Llavors, en lloc d'estar en posició de planxa, ens posarem cara amunt i farem 8 exercicis cara amunt fins que l'abdominal digui prou. Vale? Vale. Quan tu diguis... Vols explicar el primer exercici? Mira, el primer exercici el que farem és estirar-nos tot el que puguem amunt, el que els isquios ens permeti, i llavors aguantarem a dalt tot el que puguem. Com el reto del Cristiano, el mateix. Perfecte. L'únic que no en farem tantes. Vale, Ferran, pues... Quan tu diguis. 15 segons i comencem, vale? Vale. Ens col·loquem. 3, 2, 1... ¡Vamos! Apretem fort l'abdominal. Ben amunt, ben amunt. Vale? Mans darrere, genolls al pit i els estirarem a la cama cap a un costat i cap a l'altre. Vale? Vamos! Vinga, aquests inferiors. Un. Vale. Boníssim. Ara, ens estirem. Mans darrere el cap, aixeco tronc i amb els peus faig tisores. Tisores. Som-hi. Som-hi.
Si no puc aquí, doblego, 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 doblego. Anem fent aquí. Molt bé, vamos! Ja creme. Ara, portarem els peus al cel i els peus estirats. Peus al cel, peus estirats. ¿Vale? Vamos, al cel, estiro, allargo, vamos. Vinga, qui pugui manxar el cap. Boníssim. Posició de perro boca abajo. Des d'aquí anirem a tocar amb la mà esquerra, cama dreta. I al contrari. Vamos, vamos. Som-hi. Vamos. Déu-n'hi-do. Ara, ens estirem i ens abraçarem amb cama dreta, amb les dues mans cama dreta. Un. Vamos! Boníssim. Últim. Estiro braços endarrere, cames no toquen al terra i som com una barqueta. I aquí, follow rocks. Joder! Joder, Manu. Jo abdominals ja en tinc prou, no sé la gent, però jo... Jo ja en tinc per tota la setmana. Tia, Déu-n'hi-do. Bueno, que molta gent es pregunta, què es pot fer per abdominals? Bueno, pues al final és que hi ha un dèficit de greixos, sí? Perquè s'ha de que abdominal, de tant % de greix ha de ser sobre de 12, si no ja en podeu fer cada dia. O sigui, controlar una mica la dieta, Per tant, hem de menjar bé i anar menys al bar, Això, al bar també, però sempre després del gimnàs. Perquè si facis... Vale, anem a fer un HIIT, vale? Un HIIT és un treball molt intens, d'exercicis molt de cardio, vale? I el mateix, 20 segons treballant, 10 segons descansant. Però sobretot ho he de fer amb molta intensitat. Són 4 exercicis i els repetim 2 cops. Vale? El primer que farem és un squat burpee, us explico ara només aquest d'aquí. Vale? L'esquat burpee és com un burpee, però no cal baixar baix. Seria això d'aquí. Aquesta posició, 1, 2, salto. Vale? Sobretot, 20 segons a màximes repeticions, vale? Pues què, esteu recuperats o no? Hòstia, espero que no esteu al sofà mirant-nos amb una cervesa a la mà, perquè això ja seria tremendo, En conec uns quants que segur que hi són. Segur, Va ser res, segur que n'hi ha que ho estan fent. Claro, home. Vale. Vamos allí. Pues aquí se comencem. Recordeu, 20 segons a tope, sí? Anem a tocar calories. 2, 1, up. Con molta entendiment, a molta velocitat. Seria això. Sí? Vamos! Vamos! Joder, cabrón. Ven aquí. Busca
cel. Sempre cama esquerra davant. Braç, vamos. Oh! Que dono un bon cul, aquest és molt bo, Quins pernils. Cama, dreta davant. Això. Arriba. Les mans al terra, Mans al terra, vale. Vale, mans al terra. comencem de nou. Les 4 parts, el primer. Vamos. Vale. Molt bé. Déu-n'hi-do. Ara, Déu-n'hi-do. vamos. El ritmo. Vamos a terra, Vamos. mans per la terra. I toquem el cel. Baix al terra. Top a terra. Fai un salt. Oh! Uah. Ei! Un ja acabem! Cama dreta! Vamos! Oh! Joder. Ei! No sé si és pitjor fer... haver fet per Covito o no fer-los, Joder, No sé si ostres. m'esperava. Un altre dia el gravem i que el faci i l'expliquem, Bueno, mireu, ara ens queda un tàbata més, que és un Animal Flow, que ens farà el Ferran. Explica una miqueta perquè aquest és més tècnic, Ferri. Vale? Pots explicar alguna cosa que és més tècnic aquest d'aquí? Sí. La idea que fem ara treballar en mobilitat i Animal Flow és treballar una mica la postura i imitar una mica moviments animals. No és tanta intensitat, però la posició és més compromesa d'aguantar que altres exercicis. La intensitat baixarà, però ja serà una petita tornada a la calma. Vale? L'important és, amb una bona tècnica, controlat i que l'exercici surti bé. Prioritzar la tècnica per davant de la intensitat ara. Vale? I us explicaré detalladament els exercicis just abans de fer-lo i anem fent-lo a poc a poc, perquè per molta gent serà un mode de prova d'un nou mètode d'entrenament. Vale? Anem a provar, Pepe. Pues venga, fico, t'aviso, ¿vale? Traguito i a tornar-hi. Traguito, Molt bé, després sabeu, Concert de la C13, com sempre, dissabtes. Ja ho sabeu, Abans del concert, sabeu que això aquí. Sí. Vale, t'aviso, Ferran. Primer exercici. Sí, no, Agrupada. Cama dreta cap al costat esquerre. Canvi. Esquerra. Canvi. Dreta. Canvi. Esquerra. Dreta. Vamos, sense que toqui tot el terra, ara ja. Peu amunt. Peu amunt. Peu amunt. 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 Molt bé. Ara, un escalador, vale? Posició
escaladors i quan avancem la cama esquerra, mà esquerra a la nuca. Un, torna a la mateixa. Un, vinga. Un, seguim. Un, que estiri la cadera i que estiri el tòrax, el pit. Vamos. Descansem. I ara el que farem és el mateix a l'altre costat. Vale? Posició de planxa. Avanço dreta. Un. Pam. I la cama esquerra, la cadera proposta contra el terra, per estirar la cadera. Vinga, recordeu que ja és tornar a la cama, això. Vamos. Aquí. Molt bé. Super. Ara, ens sentem amb les mans darrere, a esquerra, pujo cadera, amunt, canvi de mà, amunt, canvi de mà, estiro tota la cadena anterior. Vamos. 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 Vamos, aquí. Molt bé. Ara, més coordinació. Posició de planxa. Esquerra. Al costat de braç esquerra, mà dreta per sota el braç i torno al darrere. Avant. Vamos. Ens tornarem aquí fins al letes tots. Vinga, terra. Vamos. Terra. 2. 1. Molt bé. Posició d'esquat profund. Aquí. Colzes a la nuca, mans a la nuca i giro amb un costat cap a l'altre. Amb un costat i estiro, el colze fa tope, a l'altre. Tiro. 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 Molt bé. M'estiro panxa a terra, apreto glutis i ara el que farem és estiro braç davant i com si volgués volar. Darrere, torno davant. Sempre toca el terra. Molt bé. Últim. Posició de perro boca abajo. Tirem. Cama esquerra. La tiro, vaig cap al terra. I estic segut. Perspectiva dreta per sota. Volo. Al terra. Cama esquerra per sota. Volo. Al terra. Cama dreta per sota. Volo. I al terra. Vinga, aquestes caderes. Amunt. I última. Volo. I finiquitat, això. Bueno, aquest aquí ja vull que són Molt bé. algo més temps, però també volíem que es trobéssiu. Sapiguéssiu que aquests també són molt bons per tota la mobilitat del cos. Molt bé. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bueno, ja hem fet la sessió, sí? Ara hem de fer una mica d'estiraments i recordeu que això no s'acaba aquí. A les 8 tinc un directe amb dos fisios que us donaran molts consells i també us faran estirar la musculatura per donar fi a la sessió d'avui de 12 hores d'esports consecutives. Sí, sobretot l'Albert i la Judit també us parlaran de temes que donen molta controvèrsia sobre quan hem d'estirar. A l'acabar, a l'inici, preguntes d'aquestes que mai sabem quan respondre, doncs avui els hi podeu preguntar amb ells perquè també serà un taller molt pràctic i veureu que és molt útil. Vale? Estirem una mica, Pepe? Doncs vinga, estirem. Fico una miqueta de musiqueta de fondo. Més relaxant, no? Déu-n'hi-do. Farem de Joe Five, Ferran la part de dalt, tu fas la part de baix. Vinga, tu manes. El que farem és estirar els braços. La mà va per sota.
Ja estic loco. Penseu que les falles treballen moltíssim, amb molts exercicis, i és el primer que em vas tirar a finalitzar la sessió. Molt bé. Canvio, estiro, vaig per sota. I've been told to get you off my mind, but I hope I never lose the bruises that you left behind. Oh my Lord, I need you by my side. Estirem tríceps. There must be something in the water. Per tant, en colze. Every day it's getting Hòstia, Ferran, estic sota, He hagut tronc, tio. better if only I could hold you. Mira que m'ho has dit tota la vida. Mira, From going under. hem passat calor, avui. Sí. Maybe Una bona I'll just dutxa. be in the brighter side. I tu passes a fora, no estic a dintre, Ja, no em puc queixar, no. Amb això tinc por. Fiquem les mans una sobre l'altra i fem una rotació d'un costat. I've been told to get you off my mind, but I hope I never lose the bruises that you left behind. Oh my Lord, I need you by my side. Molt bé. There must be Molt bé, anem a fer una mica something de in the water. part inferior. Vaig a la part de baix? Sí. Estem aquí una mica més quadríceps. Aquí, s'agafen els talons, els glutis, estirem una mica aquí. From going under. Apretem fort el cul. Vinga. Aquí, ja. Aquí, obrim la cama esquerra, estirem una mica els adductors seient sobre el peu dret. Seiem sobre el peu dret, estirem la cama esquerra i, si podem, allarguem una mica cap al terra. Your love I'm lost in, your love I'm lost in, even though I'm nothing to you now. Even though I'm nothing to you now. There must be something. Torno al mig, m'assec sobre l'esquerra, estiro la dreta i ara es tornem a estirar els braços cap endavant. But if only I could hold you, you keep my head from going under. There must be something in the water, 'cause every day it's getting colder. Molt bé, ara ho hem fet durant l'entreno, per el terra boca abajo. Si pugui, cap al terra, no m'arriba. I aquí. Molt bé, i acabem una mica amb l'esquena, estirats cara amunt aquí, colzes al terra, apretem el gluti. Anda, que relaxarem. Amunt i a baix. Amunt i a baix. Amunt i a baix. I finiquitem. Molt bé. Vale. Doncs molt bé, Pepe, ha sigut un plaer. Igualment, Ferri. Ha estat molt bé, Ara a veure si a poc la gent es continua movent com fins ara. La cosa sembla que funciona. Sí, tant. Bueno, Molt doncs, pues res, nostra ja està. Agrair-vos a tots els que s'han connectat durant tot el dia per aquesta iniciativa i seguiu ara el pròxim vídeo, que segur que us agradarà molt. Estirar tots ara. Gràcies a tots. Vale? Vinga, bon plaer. Adéu.